La temporada turística ha estat enguany molt curta i això ha agreujat la situació econòmica de moltes famílies. Ho han notat les associacions benèfiques, que el darrer any han vist que s'ha disparat el nombre de casos que atenen. El darrer any la nostra ha renegociat 1.900 hipoteques per evitar desnonaments. Perdre la casa, diuen les associacions benèfiques, és el factor clau a l'exclusió social. Avui responsables de la Caixa d'Estalvi s'han reunit amb representants de 8 entitats benèfiques en les quals col·laboren. Unes entitats que diuen que estan desbordades. En un any, en xifres redones, els casos que tenen han augmentat un 40%. I això, que l'any passat ja hi havia crisi. Una de les majors preocupacions és el col·lectiu de les famílies immigrants, famílies que han perdut la feina i de persones majors que en aquest moment són el suport a les famílies en les seves petites pensions. Hi ha un clar increment d'autòctons i d'espanyols que es troben en seriosos problemes. S'ha detectat, per tant, un canvi en el perfil de les persones ateses. Davant aquesta situació, la nostra demana directament la col·laboració ciutadana. S'ha obert un compte corrent per fer-hi aportacions econòmiques, també un telèfon i un lloc web per distribuir l'ajuda que arribi en forma de roba, aliments i voluntaris.